La Diada de Sant Jordi és molt més que una festa. És un dia per celebrar la cultura i l'amor i per fer que els llibres i les roses envaeixin els carrers. Per això hem decidit sortir fins al Parc de la Ciutadella per fer un joc molt especial. Doncs el joc es diu La Ruta de la Rosa. Oi que és original? I en què consisteix, et preguntaràs? Doncs molt senzill. Tenim 3 personatges, Sant Jordi, la princesa i el drac, i buscarem gent a la que entrevistar. Els hi farem 5 preguntetes d'A, B o C i per cada pregunta que encertin els hi donarem una rosa com aquestes. Si en aconsegueixen 4, podran alliberar el personatge que han triat. Si no, aquest personatge es quedarà amb Sex Rovires fins al Sant Jordi que ve. Quin dels 3 personatges voleu salvar? La princesa, el drac o Sant Jordi? Jo vull salvar el drac. Sí, jo Sant Jordi. Per què? Sabem a Sant Jordi. El drac és més divertit. Va, donar un motiu de pes, va. Va, drac. Vale. drac per què? Ja l'he convençut. Ah, perquè no vol dormir al sofà? No, perquè és el millor de la història. Sense el drac no... Sense el drac què? No hi ha màgia, no hi ha llegenda, no hi ha... No? Tinc una sorpresa, anem a treure aquí el drac, espera't. Ara, ei! Ara, aquí tens el drac. A la princesa. La princesa. No et veig ara convençut, eh? Tu que jo crec que volies triar una altra cosa. Què volies triar? Dragón. Aquí hi ha lucha d'espades, a veure qui guanya. Tu vols drac, ell vol princesa. Bueno, drac. Què farem? Farem lluita o drac? Ah, mira, veus? Li has fet la mirada del drac i l'has convençut, eh? ¿Verdad? ¿Tú a quién quieres? Tu digues, Yo tu sé, estàs yo sé lo que tú quieres. I Yo voy a així- decir la princesa. Sí? És el que vols, tu, o no? No. El drac. El drac és el incomprendido de la història. Feu aquí una mini lluita d'espases, a veure qui guanya i escollim un dels dos? O lo hacemos pacíficamente? Ho fem Pacíficamente sí? mejor, sí. Sí? A veure, quedem que ens quedem. El dragón, el drac. Sí? El drac. El drac? Sin Vale, va. coacció ni nada. Home, jo la veig amb ganes, eh? La veig amb ganes d'utilitzar l'espasa amb tu, eh? El joc consisteix en la següent. Us faré 5 preguntetes d'A, B o C. Si voleu saber aquí, com li direm, el dragui? Vinga, El drac màgic? Draghi. Draghi. Si el voleu saber, heu de respondre mínim 4 preguntes bé, llavors us emportareu 4 roses. Si no, el dragui, La palma. la palma no, protegim a totes les espècies, els dracs també, Vale. llavors es quedarà amb Sex Rovires un any sencer. Vale. I fins l'any que ve no es podrà salvar. Doncs comencem amb la primera. Què és la Diada de Sant Jordi? La resposta A és el Black Friday dels llibres i les roses. La B, el Dia Nacional de portar espases pel carrer. O la C, un dia per celebrar l'amor i la cultura. La A no crec. Home, lo de les espases, no sé, eh? La B semblava... Sí, home, jo crec que sí, no? Ha hagut així d'anar... Amb la C, que és més... Amb la C? Vinga, va. Doncs ja teniu la primera rosa. Vinga. I el Draghi està content, oi que sí, Draghi? Con la C, ¿no? La C. Sí? Sí. Tenim C? Tenim C. Mireu-li els ulls al drac i digueu-li que teniu ja la primera rosa. Què fa el drac? Perfecte. La seva vida està a les teves mans. Ai, que mono. La resposta és al final quina? La B? Sí? Segura? La B. De què va la llegenda de Sant Jordi? Opció A. És un triangle amorós entre un cavaller, una princesa i un drac. Opció B. És un cavaller que mata a un drac per salvar la princesa i de la sang del drac en treu una rosa que ofereix a la princesa. O l'opció C. Una batalla èpica per aconseguir escriure la millor novel·la romàntica. Yo creo que es la B. Mireu-li els ulls, a veure... La B? La sí? B. Segur? Sí. És més èpica, no? Fumada gorda. Sí? La B, la B, la B. La B? Sí, sí. Bueno, va. Ens la sabem massa bé. ens la sabem. 2 de 2, va. La C. La C, una batalla èpica. Feu aquí la batalla èpica. A veure, us la dono per bona només. Ven pa aquí, ven pa aquí. la capa, es verdad. Es lo que quiero, es lo que quiero. Es lo que quiero, ponte la capa. La cosa pinta bé per tu, Draghi. Vinga, Ara aquesta. Aquesta és bona, va. Com es diu el drac de la llegenda? Ui, a mi aquí em pilla, eh? A. Draco Malfoy. B. Drac Magí. O C. No té nom. Jo diria que no té nom. Jo, dels llibres que m'he llegit de petita, Draghi no hi és. no tenien nom. No? No té nom. A partir d'ara sí, no? O què?
Li direm Draghi. Draghi és la resposta? Canviem la llegenda, Draghi. Sí, Draghi? És la resposta. Vinga, va, un altre més. No tiene nombre. No? Segur que no és Draco Malfoy? Draco Malfoy, no. No? Ja que no té nom, que l'heu encertat, us dono una altra rosa. I ara dieu-me quin nom li posaria a vosaltres. Drac, què? Queen. Draco Malfoy com a buena? La C. Drac Magí o no té nom? Va, aquí tenim la primera rosa, va. Si Sant Jordi hagués nascut al segle XXI, amb quin vehicle rescataria a la princesa? A. Un patinet elèctric amb una llança. B. Un cotxe híbrid amb GPS per trobar dracs. O C. Una bicicleta elèctrica amb un portallibres. Jo diria Bicing, no? Estem a Bici, Barcelona, bici. tal, Bicing. Barcelona, ens agrada la bici. Ens agrada, no l'agafem que... Doncs sembla que aquest cop no l'heu esbrinat. No. És patinet elèctric? No. Yo diría la C por lo del libro, pero... Porque ¿Sí? San Jordi con los libros... el GPS Que responda él, que ya respondí las... tu quina diries també? Vamos juntos en esto, la C, Sí. venga. Esto es muy serio. Patinets? Yo, Ah. pero yo lo veo con el patinete, la verdad, Sí? y con los pantalones bajados. Amb cotxe híbrid no ho veus, no? No. Per què? Perquè no té sous per agafar el cotxe híbrid encara. Va rescatando dracs. No es emprendedor. A 200 metros del dragón y te lo pierdes, ¿no? Te pasas de salida. Anem que... Draghi. Teniu una última oportunitat. Dels personatges de la llegenda de Sant Jordi, amb qui us casaríeu, amb qui tindríeu una nit boja i a qui mataríeu? Ens hem de posar d'acord. Ens fem El el cavaller, ens casem amb la princesa i matem el drac. Sí. Sí? Però estem matant el Draghi, Esteu pobre. matant el drac i el voleu salvar. Tens encara una opció de canviar la història Sí, amb el drac. i salvar en Draghi. Ens fem el Draghi. I matem Sí? el cavaller. Sí, Mateu el cavaller és més just. i us caseu amb la princesa. Sí. Draghi, em sembla que tenim bones notícies perquè... Yo mataría al San Jordi. Venga. Porque en la historia ya se le pinta siempre como muy... Que té cara, no ens cau bé, Sant Jordi, no? No vamos a matar al drag queen. Al Drag No, Drag Queen no. Drag Queen no lo matamos. Va, matem Sant Jordi, vinga, va, ja en tenim una. Pues casaríamos a la A princesa. la princesa y la nit boja. I la posa amb Drag Queen, no? Claro. Exacto. Una nit boja amb el drac, yo creo. Sí? Sí, que te puede dar mucha guerra, yo creo. Yo me casaría con el Drag, por ejemplo. ¿Sí? Sí. Ens casem o ens el... Bueno, venga. Al dragón. Sí? Vale. Amb qui ens casem? A la princesa. A la princesa, lo que hago con ¿Sí? la princesa, sí, Claro. porque el otro es que va muy de... ¿no? Yo voy matando dragones, no sé qué, rescatando princesas, está pasado. T'ha Bueno, aquest any Sant Jordi pillarà catxa, llavors, no? Ens el carreguem a Sant Jordi? Ens carreguem, sí. Fuera, fuera. Canviem ja de... Envieu-li Cambiamos missatge a la Sant Jordi. historia. Demaneu-li perdó a Me Sant encantaría Jordi. que se liaran la princesa y el dragón. Sí? I Sant Jordi que lo gravara, o què? M'he quedat amb ganes d'una lluita d'espases. Aquí ja heu salvat el drac, teniu ja les 4 roses. Ya está todo hecho. Fem aquí una lucha épica. Es lo que quieres. Yo quiero... Es lo que quieres. El público ha hablado y aquí queremos una lucha épica. Voy con el público. Feu aquí una lluita Y con la d'espases. mano aquí como... A que vulgueu. Esgrima, venga, un poco de esgrima. Vinga, va. Vente, vente. Espera. Jo dono aquí, va. 1, 2, 3. Ah! Lluita. La primera que vea aquí al lado, ¿vale? Venga, va. No, pero esto va en serio. Ahí, en serio. Dale, que ella ha dit que es casaria amb el drac, eh? Guanyar ja. Bueno, alguna de les dues és que heu de lluitar a veure qui tindrà la nit boja amb el drac, no? Jo. Ha guanyat ella. Sí. Podeu enviar un missatge Vinga, perquè sí. salvin els draguis d'aquí de tota Catalunya? El missatge és que s'ha de conservar la cultura, que s'ha de celebrar Sant Jordi. Exacte. I I que... sortiu als carrers i celebreu aquesta Exacte. data Compreu molts llibres. tan maca. Moltes roses Sí? i a celebrar l'amor. Bon Sant Jordi. Doncs ja heu vist el que han respost els nostres entrevistats. Si us ha agradat el vídeo, tan fàcil com fer un like i subscriure's al nostre canal. Salut i feliç Sant Jordi. Jo vull salvar el drac. Sí, a Sant Jordi. Per què? Sabem a Sant Jordi. El drac és més divertit. Sense el drac no Sense el drac, què? hi ha màgia, no hi ha llegenda.